Jo sóc la Gemma Marfany, sóc professora titular de genètica de la Universitat de Barcelona i també sóc membre i investigadora de l'Institut de Biomedicina, de l'IBUP. Em dedico a la genètica des de fa més de 20 anys perquè ja des de diguem-ne, joveneta em va fascinar entendre el perquè dels certs vius i com, d'alguna manera, podíem interpretar o podíem saber quin és el manual d'instruccions i quines són les instruccions que hi ha dins del material genètic per entendre com un organisme és com és. I ja vaig fer el doctorat aquí i d'alguna manera continuo i dono classes de genètica molecular, de fonaments de biotecnologia, o sigui que una mica realment encara continuo amb aquest camp i continua fascinant-me. La pel·lícula Gattaca, de fet, és una pel·lícula per la qual sento debilitat. He de reconèixer que m'agrada molt la ciència-ficció i no és fàcil trobar pel·lícules de ciència-ficció que tractin la genètica, com a mínim, des d'un punt de vista, no direm molt profund, però sí des del punt de vista de plantejar-nos qüestions que tard o d'hora estaran damunt de la taula amb una certa serietat. Llavors, la pel·lícula, de fet, té un missatge molt clar i és que no existeix un gen que expliqui l'esperit humà o les capacitats humanes de comportament i de desitjos i de destí. I de fet aquest és el subtítol en anglès. There is no gene for human spirit. Llavors, d'alguna manera, tota la història va al redador d'aquest punt, per intentar il·lustrar-lo, va sobre un possible futur en el qual un pugui decidir quines característiques genètiques són desitjables en els seus fills, de tal manera que dintre dels seus possibles embrions escullin i només implantin en l'úter aquell que tingui les característiques genètiques que els seus pares i la societat desitgi, que consideri que són superiors a d'altres característiques. De tal manera que el món es dividiria en dos grans grups, el grup dels genèticament vàlids, utilitzen una paraula que a més és bastant desagradable, vàlids, i els no vàlids. Els que genèticament serien superiors, i a més utilitzen aquest concepte en tot el seu pes, i els que no. Els que tenen dret a tenir una feina que els omple, una feina que és intel·lectualment satisfactòria, i els que queden relegats a les feines més baixes. Seria una nova classe social basada en un teòric, entre cometes, una teòrica superioritat genètica. I a partir d'aquí, com una persona que no ha estat escollit genèticament, sinó que és fruit, com ara som fruit de l'atzar, d'una combinatòria genètica atzarosa, decideix trencar aquestes normes perquè ell vol ser astronauta, de fet se'n vol anar a l'espai, i que en canvi té impedida aquesta entrada perquè, teòricament, no té els requeriments necessaris per poder optar. I bàsicament, novel·lada, aquesta és la història. Jo crec que l'enfoc és bo des del punt de vista que ens fa plantejar una sèrie de coses. El que jo penso, però, que és erroni i és una fal·làcia i indueix, d'alguna manera, a entrar en contra de la genètica en general, és pensar que podrem realment decidir quines són les característiques desitjables en un ser humà. Jo penso que aquí podem parlar de molt i de menys, i ni tan sols si les sapiguéssim i si realment existíssim, si realment existeix un ser humà superior, si es podressin escollir, extirpar d'alguna manera dintre, utilitzen més aquesta paraula en concret, una paraula que els genetistes no utilitzen perquè no es pot fer, però extirpar els gens que no serien desitjables, les combinatòries genètiques no desitjables, i seleccionar aquelles que volguéssim, o col·locar aquelles que volguéssim, fent selecció genètica. Llavors, tal com la pel·lícula a l'inici i al final treu, a vegades com a codi, esmenta que aquesta pel·lícula està feta 2 anys abans de la publicació del genoma humà. El genoma humà va ser publicat, és a dir, la seqüència del genoma humà va ser publicada l'any 2000, 2 anys abans d'aquesta pel·lícula. I bàsicament el que fa referència és d'aquí 2-3 anys sortirà tot el genoma humà i a partir d'aquest moment sabrem tot el que ens fa humans. I potser llavors podrem manipular per buscar el ser humà superior. Jo penso que aquesta una mica és
l'intríngulis de tota la pel·lícula, pensar que existeix un ser humà superior per passar-se tota la pel·lícula dient no existeix el ser humà superior. No, és que no existeix el ser humà superior. Evidentment que nosaltres som fruit de la nostra informació genètica. L'ADN és el nostre manual d'instruccions i determina com serem. Aquesta determinació, aquesta paraula, té un significat molt ampli. Un, quan parla de determinar, pensa que segueix immediatament que si tens aquesta instrucció seràs segur d'aquesta manera. I aquesta és la qüestió que no és certa. La genètica dona un rang de possibilitats, un ventall. Pot ser un ventall més mins, pot ser un ventall més ampli. Segons la característica de l'humà, la instrucció genètica determina molt, per exemple, el color dels ulls està molt determinat genèticament i si tens un gens per tenir el color d'ulls fosc, el tindràs fosc i si el vols clar t'hauràs de comprar unes lentilles perquè la instrucció genètica no dona una altra opció, codificaràs per tenir pigment i per tant tindràs el color d'ull fosc. O dona un rang que depenent de l'ambient és modificable, però no modificable fins a tot el ventall possible, sinó que aquest ventall és determinat genèticament. I segons aquest ambient, i un ambient també sensu lato, és a dir, segons l'alimentació, segons la higiene, segons les malalties que es sofreixen, segons l'educació que es té, segons l'ambient social, segons les avantatges o desavantatges que un té a la vida o que es van trobant, va modulant, va canviant aquest ventall lleugerament. D'alguna manera molt fàcil d'entendre, si un té el gens per ser alt, serà alt. Ara bé, dintre d'aquesta alçada pot ser una miqueta més baix o una mica més alt, dintre de ser alt. De què dependrà aquest ventall? Doncs dependrà de tenir una bona alimentació, un bon exercici físic i tenir els millors condicionaments possibles. Però serà alt. Si tens el gens per ser baix, seràs baix. Ara bé, dintre de ser baix, pot ser més baix o més alt. També dependrà de quin és el teu ambient on et trobis immers. D'igual manera, el nostre caràcter, la nostra manera d'enfrontar-nos a la vida, si som o no propensos a patir malalties genètiques, per exemple, si tindrem una malaltia com l'hemofília, això està molt determinat genèticament, si tens el gens per patir l'hemofília, seràs hemofílic. En canvi, d'altres, com per exemple, tenir colesterol alt o tenir osteoporosi greu. Doncs això sí que depèn més de l'ambient i de molts gens diferents i de moltes altres factors. El que nosaltres anomenem és poligènic i complex. Entren molts factors diferents, tots ells sumant o restant una miqueta i a més tots els factors ambientals que poden acabar de modular la resposta final. D'així, per exemple, a la pel·lícula, a la part inicial, quan els pares d'en Vincent, que és el protagonista, decideixen tenir un altre fill, és molt curiós perquè van a un centre de reproducció que es diu l'octau dia. L'octau dia de la creació, evidentment. Recordem que la creació, segons la Bíblia, és durant 6 dies Déu crea el món, el 7è descansar. I el 8è, d'alguna manera una referència directa, doncs l'home crea o genera, es diu així. Bé, doncs quan van i assisteixen en aquest centre, el científic els diu els fills que vostès, aquests embrions que poden escollir quin volen, doncs evidentment no tenen possibilitat de patir malalties genètiques, inclús els diuen i no seran calbs, com si això fos una malaltia genètica o no, i també diuen i si volen inclús els podem fer que tinguin més capacitat per l'abstracció matemàtica o que tinguin facilitat per la música. Bé, evidentment, això són trets complexes, que no ho diu un gen o dos o tres o quatre, sinó que ho diurien moltíssims gens. Nosaltres no som la suma de peces, sinó que som més, és una sinergia, l'organisme funciona com un tot. I per tant, molts gens diferents impliquen, però hi ha una altra cosa més, i és l'ambient que rodeja i el desig. El desig de, a pesar que tu puguis tenir un cos perfectament hàbil, amb uns músculs que funcionen perfectament bé, per ser, per exemple, un bon esportista,
pot ser que el teu desig personal no t'hi porti a ser esportista, que tu desitgis ser mestre o que t'agradi la medicina i vulguis dedicar a ajudar els altres i que no et vulguis continuar, és a dir, que tu tinguis una sèrie de característiques que el teu organisme faci, que funcioni molt bé en un sentit, no vol dir que tu t'hi hagis de dedicar. D'igual manera, tenir capacitat per l'abstracció matemàtica no vol dir que tu hagis de ser un gran matemàtic, és que potser no et produeix la satisfacció personal que amb una altra persona potser amb no tanta facilitat, però que en canvi li produeix una satisfacció personal molt gran. I això és una cosa que d'alguna manera van dient a la pel·lícula de forma paral·lela, però que no es té en compte que això també ve determinat genèticament, és a dir, la capacitat de resposta, l'agressivitat natural, personal, la capacitat de separació, és una cosa que també ve determinada genèticament. El que passa és que, segons l'ambient, pots posar-ho més en funció o menys en funció. Que això genètic es veu fàcilment quan un agafa nens petits i es veu claríssimament que n'hi ha que són més tranquils, que n'hi ha que són molt més moguts, que n'hi ha que s'alteren molt fàcilment, que n'hi ha que no. I això, els pares, bàsicament, tenen els mateixos fills i actuen de la mateixa manera, i en canvi tenen respostes diferents. Després es modulen, el comportament es modula. O sigui que d'alguna manera part del que diu la pel·lícula és cert i part del que diu la pel·lícula no és cert. Per exemple, què podem fer avui en dia? La genètica què ens diu? De la genètica, en els últims 20 anys s'ha avançat moltíssim. I sabem ja, no tots, però alguns, bastants, dels gens que causen malalties genètiques greus. D'aquelles en què és una malaltia que nosaltres anomenem d'herència mendeliana. Això el que vol dir, bàsicament, és que hi ha un únic gen majoritari que és el que està causant la malaltia. D'aquests en coneixem uns quants. Normalment aquestes malalties són malalties greus. Per exemple, la fibrosi quística, per exemple, l'hemofília. D'aquests gens nosaltres ja sabem quin és el gen i les mutacions en aquest gen causen una malaltia. Podem averiguar i fer diagnòstic prenatal, per exemple, en famílies en què hi hagi hagut casos previs. Per tant, podem analitzar en aquesta família i podem saber si un nou fetus en camí patirà o no patirà la malaltia. Es pot fer. No és que seleccionis un fetus, sinó que pots saber si tindrà o no tindrà la malaltia. Es poden fer seleccions de fetus? Sí que es poden fer. Per fer-les, però, primer s'ha de fer una fecundació in vitro. I s'ha de saber molt bé què és el que es busca. I continuo dient, fins ara, el que sabem segur són malalties o característiques genètiques que venen bàsicament caracteritzades per un únic gen. I d'aquestes són el que anomenem malalties rares, malalties que afecten a poquíssim percentatge de la població. Les malalties que ens afecten bàsicament i que ens preocupen socialment, com és la malaltia d'Alzheimer, com pot ser altres malalties neurodegeneratives, com pot ser, per exemple, tenir tendència a una pressió arterial elevada, que afecten a moltíssim més percentatge, també venen determinades genèticament, però no per un únic gen. Ja ho he dit, aquestes són aquestes malalties complexes, que són molts gens diferents, tots ells contribuint una miqueta, més l'ambient. El futur de la genètica no passa tant com per seleccionar que no tinguem certes característiques, perquè de fet no tenim molt clar si són desitjables o no, perquè depèn de quins casos, després si cas podem comentar-los. Una mateixa característica pot ser desitjable en determinats moments i no desitjable en d'altres, per tant és molt difícil determinar quina és la balança, sinó evitar en lo possible que les malalties es manifestin. Quan parlem de hi ha un risc de patir una malaltia, no vol dir que segur que la patirem, sinó que segons l'ambient, segons aquests altres factors, que podem fer que vagi cap a una banda o que podem fer que vagi cap a una altra. Si en una determinada persona la combinatòria genètica fa que pugui tenir tendència a tenir la pressió arterial elevada, el que ha de fer aquesta persona és tenir una aproximació mèdica i d'higiene, és a dir, de comportament davant de la seva vida, que intenti minimitzar aquests riscos. I això serà el que la genètica pot aportar cap al futur. Una medicina més personalitzada, més dirigida, segons les característiques genètiques de les persones. Perquè quan tinguem una determinada malaltia, el metge digui, bueno, segons aquestes característiques genètiques que vostè té, molt probablement no respondrà bé en aquest medicament, però respondrà molt millor en aquest.
perquè és el que, segons les seves característiques genètiques, segons el seu metabolisme, segons el seu cos, vostè respondrà molt millor. I això és el que passa, en el fons. El que han fet fins ara els metges de família, de tota la vida, clàssics, dient que ja tenien un ventall de proves i errors, de dir, no, és que en aquesta família ja sabem que hi ha aquest problema, bàsicament, i es va repetint, d'alguna manera, i ja sabem que això funciona bé i això no funciona bé. Doncs això bàsicament és tenir en compte la genètica d'aquella família. Hi ha altres aspectes, per exemple, que a mi em preocupen d'aquesta pel·lícula una miqueta, i és aquest maniqueisme, en caure en què hi ha bo i hi ha dolent. Hi ha ADN o hi ha gens que són superiors i gens que no. I aquest missatge, d'alguna manera, subliminalment, es va donant consistentment a la pel·lícula. Per exemple, quan parla dels vàlids i els que no són vàlids. Genèticament, la genètica no diu si ets vàlid o no és vàlid, és una combinatòria genètica, la que tens, que et fa com a organisme, com a persona, un ser independent. Qui determina què és superior o no superior? La genètica no ho determina. En tot cas, és qui jutja, que pensa que una característica és més desitjable que una altra. Per què viure més anys ha de ser més desitjable que viure en pocs però produir més o rendir més? Això jo penso que ens ho hauríem de plantejar, és a dir, en el fons, el mateix que critiquem ens demostra quines són les nostres pors, en el fons demostra que hi creiem, que hi ha un conjunt de característiques superiors respecte a unes altres que no ho són. La pel·lícula, per exemple, és molt maco, la casa on viuen el Vincent i el Jerome, que són les dues personalitats, el que teòricament ho tenia tot per triomfar, però que per un accident resulta que ara va amb una cadira de rodes. I el que teòricament ha de viure poc perquè té defectes genètics en el cor i que, en canvi, té un afany de superació que el porta a ser com els millors. És a dir, que bàsicament aquí tenim el cas clar que la superioritat no existeix. A més, la superioritat genètica, en aquest cas. Doncs l'escala que els comuniquen, els dos pisos, és una doble hèlix. És una al·legoria, és una imatge, un símbol del que és l'ADN. I un viu a baix, que teòricament és el que és superior, però viu en el pis inferior, i l'altre teòricament viu a dalt. I per comunicar-se pugen i baixen pel seu DNA, d'alguna manera. Hi ha una escena molt punyent, jo trobo, com a mínim, com a missatge, que és al final quasi bé de la pel·lícula, quan ve el germà, que és el policia, del Vincent, a interrogar-lo, i està el Jerome, que és el que està paralític, a la cadira de rodes, i que està en el pis de baix, i que ha de pujar fins al pis de dalt. I s'arrossega, pel que teòricament és el seu DNA, i es veu com s'arrossega per els graons que seien les bases, fins que pugen al nivell, teòricament, que li correspon. És una imatge molt punyent, en el fons ens estan transmetent que hi ha uns certs superiors i uns certs inferiors, quan jo penso que aquest és el punt més crític de tota la pel·lícula. Això i creure que l'esperit humà o les característiques de comportament humanes no venen determinades genèticament. Aquests dos serien els punts més crítics per mi. Tot i això penso que és una pel·lícula que fa reflexionar, com la ciència-ficció ens fa reflexionar sempre. És a dir, si un mira la història de la ciència-ficció, jo soc una gran aficionada i m'agrada molt i llegeixo llibres de totes les èpoques, un el que observa bàsicament és que l'humà necessita exterioritzar les seves pors. I la por al desconegut és una por que ens ha permès sobreviure com a espècie. És una por que d'alguna manera ens permet anar tirant endavant. Plantejar-nos les coses abans que passin ens fa reflexionar sobre quin camí volem tirar i quin no. O sigui, la història de ciència-ficció, un va veient que als anys 20, 30, 40 del segle XX, les grans pors eren les armes de destrucció massiva. Primer, les de destrucció més tipus com els tancs, etc. I després ja, evidentment, a la que van començar a sorgir les bombes atòmiques, doncs, els grans holocaustes nuclears. Era una problemàtica, era una percepció molt negativa, evidentment, tot i que l'utilització de l'energia atòmica té moltes vessants, i de les quals, bàsicament, avui en dia, en tenim d'aplicació pacífica, no de destrucció. Després, bàsicament, van anar passant per pors més del descobriment de l'exterior, els extraterrestres havien de venir aquí
i ens dominarien i ens utilitzarien com a esclaus, bàsicament com a animals, igual que nosaltres tenim animals de granja, doncs nosaltres som els segons animals de granja, bàsicament, i lluitaríem d'alguna manera contra aquesta dominació teòrica que clarament no existeix. Després, a mesura que es van anar desenvolupant els ordinadors, doncs hi havia el gran macroordinador, que seria molt més intel·ligent que les persones i que acabaria agafant consciència de si mateix i que ens tindria també, o que ens eliminaria, ens exterminaria, o que ens dominaria també, no? Fins que arriba un punt, en canvi, encara un crió petit ja té un ordinador a casa, tothom tenim el nostre ordinador portàtil i ja la intel·ligència artificial no és una qüestió que ens faci aquesta por, perquè ja ha format part de la nostra vida diària, ho coneixem, ja no és el de gran desconegut i per tant ja no ens fa por. A finals del segle XX, quina és la gran por? Doncs l'avenç que ha tingut la genètica. Evidentment ha tingut un avenç exponencial. Tinguem en compte que l'estructura del DNA es va descobrir cap als anys 52-53 i que en 50 anys, d'alguna manera, hem arribat inclús a saber quina és la seqüència del nostre genoma. La seqüència, que no què és el que codifica, la seqüència. Queda moltíssima feina per fer. Doncs ara quina és la gran por? Doncs que nosaltres mateixos ens manipulem i ens canviem. Jo penso que és bo que ens ho plantegem, és bo que ens sentem, que pensem cap a on volem tirar i cap a on. Totes les grans avantatges que pot tenir saber què és el que ens pot oferir la genètica, que és conèixer-nos millor, saber quins són els nostres punts flacs i quins no, i a partir d'aquí intentar solucionar els problemes. I arribarà un punt, jo penso, d'aquí a 20 anys o 30 anys, en què la genètica formarà part de la nostra vida. I que quan ens demanaran una anàlisi de sang, que ens estan fent una anàlisi metabòlic, també ens demanaran una anàlisi de sang i un cert anàlisi genètic per veure quina és la nostra combinatòria, quina és la nostra probabilitat de risc a tenir certes malalties o no, i per tant quina és la millor aplicació mèdica pel nostre cas concret. I probablement en aquests moments la ciència-ficció tindrem un altre avenç científic o tecnològic que ens farà també por perquè s'ha desconegut fins que formarà part del nostre ritual diari i ja no ens farà més por. Ja serà part de la nostra vida, del nostre conjunt global, ho tindrem acceptat plenament i d'alguna manera no formarà part de la nostra vida.